Per què més? Perquè és una eina política de transformació social que em permet ser com soc sense haver de renunciar a res. Em permet ser socialista i defensar els drets i llibertats de totes les persones, el benestar social i la cohesió, i em permet ser sobiranista i defensar amb la mateixa intensitat la llibertat del poble de Catalunya exercida democràticament per decidir el seu futur. Més és el nou partit que ens ha de representar. Més Europa, més llibertat, més Catalunya, més drets socials, més independència. Més és, sens dubte, la sortida del sobiranisme socialista cap a una Europa plural on Catalunya sigui un representat més i un estat on els drets i deures dels ciutadans siguin la insígnia cap a la llibertat. Més socialisme, més sobiranisme, visca Catalunya, visca més. Soc de moviment d'esquerres, de més, perquè soc socialista, de convenciment ètic i intel·lectual, com ho eren Fourier, Cabet, Layret, Ballac, Raventós o el meu pare o el meu avi. I soc de més, perquè crec que és un instrument per bastir la nova República Catalana independent. Independent per a què? Per a no dependre mai més. Per això soc de més. Soc Judit Vallecodina, actualment regidora a l'Ajuntament de Puigverd de Lleida, i estar al grup Més em representa un nou partit, basat en la necessitat d'escoltar la gent del carrer. M'agrada estar al grup Més. Moviment Esquerres és un partit socialista i sobiranista, format per gent compromesa amb el territori i amb les persones que l'integren. Treballem per una Catalunya més social, on la marginació i l'exclusió desapareguin. Volem que Catalunya tingui més presència al món i que a la vegada sigui un referent pels altres pobles. Així, lloc on acaba l'ondara, explico els motius pels quals soc de més. La gent de més som gent natural, compromesa en el territori i, si més no, defensem els valors de la naturalitat i res artificial, sobiranisme i dret a decidir pel nostre poble. A part, nosaltres no busquem protagonisme, sinó busquem el millor del nostre país.